Alberto Ibáñez. Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, que vostès parlen de pressupostos irreals quan el dia després d'aprovar els pressupostos generals de l'Estat van haver d'esmenar-los, em preocupa. Que vostès parlen de pressupostos irreals quan... Quants anys vau pressupostar la Ronda Sud-oest en els pressupostos de Vila-real i no vau arribar a pagar-los? Pregunte, senyor Folgado. Pregunte, senyor Folgado. 5 anys, 5. Ja? Vostè lo de pregunta retòrica no ho ha entès, senyor Folgado. No ho ha entès. Però jo li... Pregunta retòrica és la que ho contesta. Bueno, doncs això, és a dir, cap. És a dir, vostè de pressupostos reals no pot dir res, perquè allà en govern no és que els heu fet irreals, és que els heu fet de risa, com diu el meu company. I mira, vostè parla d'empastres esportius. I jo li dic, doncs mira, jo recorde que pocs mesos abans d'entrar com a regidor, la piscina coberta plena de gent. Una piscina coberta plena de gent cridant no a la privatització. Una privatització que volien fer vostès. Per tant, jo crec que vostès parlar de tasses, parlar de preus, parlar de suport a l'esport, poc. Més empastres? Doncs mira, li'n diré més. Acomiadament de treballadors. Vostès van acomiadar treballadors perquè imagina que contrataríeu empreses, cosa que encariria la qüestió esportiva de la nostra ciutat. Però més empastres, vostès quan vam entrar nosaltres tenien el centre de tecnificació esportiva tancat i per tant no és un empastre que puguen vostès dir que és culpa de l'actual govern, sinó vostre, que després de passejar per així a Font de Mora al Grande inaugurant no van fer absolutament res. Però continuem en empastres, vostès parlen de piscina d'estiu, vostès la van tindre tancada després d'un mal manteniment o inexistent diversos anys i per tant crec que no poden parlar. I després vostès van projectar una mala ciutat esportiva, un altre empastre. I per tant, jo crec que vostès d'empastres esportius poden parlar-ne ben poquet. Després vostè parla de tasses. I mira, causalment l'altre dia una família me va fer arribar aquesta carta. Y mira, le llegiré. Estimadas familias, este año también va a tener lugar la Liga Intercentros de Bocha y de Bowling Bocha, con los centros de la Comunidad Valenciana, en la que vuestro hijo o hija ha participado en los anteriores años. Este año, debido a los problemas económicos de la Administración, los ayuntamientos no ceden los pabellones gratuitamente como años anteriores, ni materiales necesarios, medallas, trofeos. Por ello, para poder participar en la Liga, nos han pedido a las organizaciones, a los centros, que cada alumno abone 7,5 euros en concepto de aportación para alquiler de pabellones. Además, os recuerdo que para el alquiler del autobús, cada chico tendrá que pagar 5 euros por viaje, ya que ahora no es gratuito. I li dic, això és del centre de dia Aspropace. I per tant crec que vostès, que fan pagar fins i tot d'una activitat pedagògica com és aquesta, no poden parlar absolutament de cap tassa esportiva. Però si vostès allà en governen, estan sagrant en farmàcies, és a dir, n'hi ha que ser coherent, senyor Folgado. I nosaltres, si hem fet, i en això acaba, senyor alcalde, les tasses és perquè volem garantir els serveis públics de qualitat que vostès es van deixar caent-se. I després, què és el que més es preocupa? No pugem els impostos. Vila-real no puja l'IBI quan vostès allà en govern ho fan. Per això n'hi ha que intentar garantir el servei d'esports de la nostra ciutat. Moltíssimes gràcies.